Ja veieu que es tracta d'una qüestió de noms que identifiquen varietats d'una mateixa llengua i que el possible conflicte que ara es podria suscitar està fora de lloc i absolutament superat. Com tota la vida, és qüestió de punt de vista. Si mirem l'entorn immediat i ens identifiquem, no podrem deixar de dir que parlem valencià. En canvi, si fem una ullada més allunyada, ens adonem que compartim estructuralment més del 95% d'elements lingüístics amb el català i, per tant, es tracta de dues branques d'una mateixa llengua. He volgut mostrar-vos aquesta qüestió onomàstica per expressar-vos de tot cor el meu agraïment. Moltes gràcies.